Has sentit l'emoció aquesta setmana? Sí, l'he sentit perquè he jugat als meus amics i he fet la piràmide als meus amics de l'equip 4. Què te fa feliç? Els amics de l'escola, els companys, els meus pares, la meva família i també les professores. T'agrada sentir l'emoció? Sí que m'agrada perquè és una emoció positiva i no negativa, perquè la positiva és bona i la negativa és mala. I la emoció de la felicitat m'agrada sentir-la sempre. Me fes estar activa i per tant l'emoció de la felicitat m'agrada molt sentir-la. Quan sents aquesta emoció, què sols fer? Jo solc fer riure molt. Estar més emocionat i fer-ho millor. Per exemple, quan jugué al bàsquet, a l'escacs, quan hi ha molts jocs de taula. I també quan jugué a futbol, tenis, pàdel i balonmà. També a mi el que més m'agrada és escacs, la Wii o la Play.